senyor president, justament se van oblidar de consultar els ajuntaments i això ja els ho va de dir el consultiu. Les exoneracions del Partit Popular eren les mateixes que del senyor Mateu Moro. Exactament, el decret era el mateix, punt per punt. Tindria molta sort el pagesos d'aquesta comunitat si el conseller fos tan àgil amb aquests decrets que en fer estudis. I n'hi posaré un parell d'exemples. Estudi de seguiment de les espècies de conservació preferent a l'Albufera. Adjudicatari, un membre de Més Perill, que deu 8.600 euros. Estudi de servei lingüístic de traducció del Fogaire. Adjudicatari, un membre de Més per Pedra, 10.890 euros. Contracte menor d'assistència pel PDR, que ja li ha dit el portaveu adjunt, Regio Plus, i que a més ha tornat a mentir el conseller. Elaboració de disseny i producció de continguts divulgatius, informe de conjuntura de l'Estado de Medio Ambiente, adjudicatari, atenció, Montworks. Deu ser per això que ha de callar el senyor Jarabo, deu ser per això que el senyor David Abril no pot contar tot el que sap, tots els acords que tenen aquests pactes, per això que se tapen les vergonyes els uns dels altres. Senyora presidenta, li torno a demanar, cessi de manera immediata aquest Consell. No només perquè ha mentit en seu parlamentària, no només perquè té un xiringuito amb els seus amics de més, no només perquè va manipular el seu currículum, sinó el cessi perquè és incompetent, el cessi perquè no fa cap favor als pagesos i ramaders d'aquesta conselleria i tampoc li fa cap favor, i vostè ho sap, al seu govern. O si ens vol fer un favor a nosaltres, no el cessi, el mantengui segur que en veurem més. Moltes gràcies.